La crisi també té efectes sobre el nostre estat d'ànim. Ens indigna, alimenta l'ansietat, la por al futur i pot fer caure moltes persones, les més afectades, en la desesperança. Per mantenir-nos vius, protestem en llocs simbòlics, demanem ajuda als serveis d'assistència i salut mental i alguns reflexionen i intenten explicar com hem arribat on som. Jordi Bosch Meda és doctor arquitecte i diplomat en gestió i administració pública. Editorial Milenio acaba de publicar el seu llibre El estado de malestar, on analitza les causes i conseqüències de la crisi econòmica, política i social. En el context actual, Jordi Bosch se sent afortunat encara que li han rebaixat el sou. Podem dir que la crisi és producte de la condició humana, però no només. És a dir, només amb la condició no hagués pogut generar-se la crisi. Sinó, hi ha una definició molt interessant de Nacions Unides sobre la corrupció, que és no vetllar per l'interès general quan és el seu deure. És a dir, poden ser mesures legals, no punibles judicialment, però pot ser corrupció d'acord amb Nacions Unides. I aquesta definició jo crec que és molt important per entendre el concepte ampli de corrupció. A partir d'aquesta definició, veient el paper de la Unió Europea, veient el paper dels organismes internacionals, el Fons Monetari Internacional i veient els nostres governs, jo diria que sí que hi ha un cas de corrupció global, però entenent aquesta definició àmplia de corrupció. El meu entendre, la meva opinió, és que per sobre de tot és les elites polítiques, el sistema polític, perquè són els màxims responsables, perquè són qui dibuixen les regles del joc. I tota la resta de la societat, jo crec que seria l'última raó i per tant seria l'actor amb menys responsabilitat. Però en tenim. Nosaltres escollim els polítics i d'altra banda, la compra, l'expansió del sector, els ajuntaments promovien sol, és a dir, hi havia una cadena, tota la màquina estava dissenyada per a fabricar la bombolla. Quan vaig publicar el llibre va sortir en un blog un comentari sobre una entrevista que m'havien fet un comentari d'una noia que deia, diu, aquest és un altre escriptor que intenta treure beneficis de la crisi perquè ha publicat un llibre.
Jo li vaig respondre, perquè jo vaig guanyar un premi, per aquest premi em van donar, no sé si són 3.000 euros. I després, a tot arreu on he anat a parar del llibre, o no sé què, no, com que no guanyo res ni a l'entrevista, ni guanyo res per llibre venut, ho faig perquè m'agradi, perquè vull. El que potser em puc retreure, com a molta altra gent també, és el fet d'haver deixat la política una mica en mans només dels polítics. Per què? No ho sé. La veritat és que no ho sé. No sé. Suposo perquè no, en el fons, fins i tot ningú era conscient, ni els més pessimistes ni els pitjors auguris s'imaginaven una situació com la que estem vivint tan dura en termes de crisi social. Send me your position. It's getting lonely down here. Things I've been up to lately. Jo penso que podria estar, que la crisi podria durar al voltant dels 10 anys. I per tant estem parlant d'una recuperació a partir del 2018, però ho dic de forma absolutament intuïtiva. És una crisi que s'assembla bastant a la crisi del deute dels anys 80 que va patir la majoria dels països d'Amèrica Llatina. I es produeix a nivell social una fractura entre el que seria la classe mitjana desapareix, la classe baixa probablement cada cop és més baixa, i els grups benestants cada cop es segreguen i es protegeixen perquè estan aïllats físicament i econòmicament i socialment de la resta de la població. Jo rebutjo la violència, no, ni en principi ni res, jo rebutjo la violència i crec que no durarà cap solució. És més, penso, intueixo que hi hauria alguna part de les èlits que ja li aniria bé que augmentés els nivells de violència al carrer per justificar mesures repressores. O hi ha una regeneració interna dins de les elites i dins dels partits de debò, més enllà de les expectatives electorals, o es provoca a partir de la ciutadania. Si no es produeix aquest context, dubto que hi hagi cap canvi. Però pot passar. L'exemple optimista i positiu el tenim a Islàndia. I sobretot s'ha de lluitar contra la por. És a dir, les mesures, els mitjans de comunicació, les notícies, els dictats de la Unió Europea, la por que provoca també és perquè no hi hagi massa reacció. I s'està tapant ara, i es va tapar en el seu moment, intencionadament, perquè si no, no es pot entendre. Si no és des de la incompetència, des de la intencionalitat. Josep Moya és psiquiatre del Centre de Salut Mental de l'Hospital Parc Taulí. L'any 2007 va crear l'Observatori de Salut Mental de Catalunya. Acaba de publicar el llibre Elements bàsics de salut mental per a professionals de l'àmbit social. Ens hem citat a Sabadell. One morning you wake too far. You are shackled to your bed and bound and gagged. Oh my, how, what a predicament. Josep, quins han estat els objectius i les hipòtesis de partida d'aquest estudi que has dirigit sobre l'impacte de la crisi econòmica en la salut mental? L'estudi parteix de la constatació de que tant des dels dispositius de salut mental com des de serveis socials bàsics es venen detectant des de fa ja uns quants anys tota una sèrie d'efectes que estan induïts o provocats directament per la crisi econòmica.
Nosaltres el que preteníem i el que pretenem és conèixer de quina manera aquesta crisi econòmica impacta directament en la salut mental de la població. És a dir, quin tipus de símptomes, quins tipus de malestars emocionals provoca en la població que o ja està afectada directament o corre el risc de quedar afectada. I les hipòtesis són que totes aquestes persones o que un percentatge important d'aquestes persones refereixen una sèrie de malestars que abans no tenien. I quin és el principal símptoma lligat a la crisi econòmica que afecta el conjunt de la població? La societat té un estat d'ànim que jo diria ansietat per el que li pugui passar. Ansietat en el sentit de dir, avui tinc feina, demà ja en parlarem. Avui puc pagar la hipoteca, demà ja en parlarem. Aquest seria el símptoma, l'ansietat, el més comú? Aquest seria el símptoma en persones, perquè encara que no hagin participat en l'estudi, però esclar, nosaltres som professionals i escoltem, no, a la gent. Aquest és un símptoma que apareix bàsicament amb la gent que està, diguéssim, en un punt límit, en una zona de risc de quedar-se sense feina o... Bàsicament això, de risc de quedar-se sense feina, però amb els que ja han perdut la feina i o han perdut l'habitatge, el símptoma predominant és la desesperança. I des de l'inici de la crisi, Josep, heu notat un increment de la demanda de serveis en els centres de salut mental? Bé, hem notat una demanda de primeres visites i sobretot el que jo destacaria és un agreujament de les situacions per les que travessen moltes de les persones que ja estaven prèviament ateses, no? Aquestes persones ens parlen de reagrupaments familiars i, per tant, doncs, d'increment de les tensions familiars, no? Perquè abans podien viure els avis i ara viuen els avis, els fills, els nets, no? Sota una mateixa llar o dintre d'una mateixa llar, i això pot donar lloc a increments de conflictives que havien quedat modulades justament per poder viure cadascú a casa seva. En les conclusions de l'estudi proposeu una nova manera d'enfocar el que és l'atenció en salut mental. En què consisteix? Bàsicament del que es tracta és de poder fer un model d'intervenció més comunitari, és a dir, en la comunitat. És a dir, que no es tracta de deixar de fer el que estàvem fent, no? d'entrevistes en els propis dispositius, sinó també de poder sortir, de poder tenir contactes amb altres professionals, de poder fer intervencions en centres cívics, de poder fer intervencions amb associacions, de poder fer intervencions... Però que vagin totes orientades a una qüestió fonamental, i és que el ciutadà recuperi, sobretot aquests ciutadans, recuperin la seva condició de ciutadans dignes. I per tant, la idea seria anar-nos preparant amb aquest nou model, encara que estiguem en plena crisi, per quan ens sortim. Seria una miqueta aquest el... Sí, de fet hem de pensar que altres països, hi ha altres països del primer món i de la Unió Europea, Gran Bretanya, per exemple, ja ho té molt mentalitzat, això, no? I per tant, aquest model, d'acord, pensem que pot ser molt útil, no?, de cara a poder afrontar les conseqüències psíquiques de la crisi econòmica, però també per una societat del benestar. Però en tot cas, una societat del benestar orientada a uns altres valors, perquè ja s'ha vist on ens han portat aquests valors de l'antiga societat. Tenim més, però no sembla que siguem més feliços. L'impacte de la globalització ha donat pas a noves formes de patiment i malestar, posant en dubte els fonaments de les nostres societats. Davant d'una crisi tan salvatge, l'Observatori de la Salut Mental de Catalunya va entreveure que calia estudiar en profunditat el seu impacte sobre el malestar de la població. Què passa, eh? No sé. No sé què passa. Una jove parella paga l'entrada d'un pis amb tots els seus estalvis. A pocs dies del lliurament de les claus, encara està sense acabar. Toño, ¿qué pasa? Caballero, no se puede pasar. Pero si están nuestras casas ahí. Toma, enséñale los contratos. Se retiran de la puerta, me hacen el favor. No empujes.
¿Y ese coche de ahí? Es de medio ambiente, ¿no ves el logotipo? ¿Pero qué, pero qué tiene que ver medio ambiente? No sé. Cristina Fallarás és periodista. Va ser acomiadada l'any 2008 i s'ha hagut de reinventar. També acaba de publicar un llibre, A la puta calle, editat per Del Bronce. Ha sido un desastre para todos, es decir, la crisis, lo primero que me pasó con la crisis es que me despidieron. Yo fui de los primeros despedidos de la crisis en noviembre de 2008. Me echaron a la calle, yo estaba de subdirectora del diario ADN, y además tuve la mala suerte que me echaron embarazada de 8 meses. Nos hemos callado tanto, lo primero que me dijeron, la primera vez que denuncié que me habían echado embarazada, lo primero que me dijeron es, jo, Cristina, no lo digas, no volverán a contratarte en ningún sitio. La primera vez que denuncié que nos estábamos hundiendo todos en la miseria y que los medios de comunicación lo estaban haciendo fatal, me volvieron a decir, Cristina, no volverán a contratarte en ningún sitio. Esa segunda vez ya les dije, no volverán a contratarme en ningún sitio porque no existirá ningún sitio. Bobo. El silencio es clamoroso. Por el amor de Dios, cuando me dicen, ay, Cristina, es que ya vale de decir que te desahucian. No vale. Fíjate que el gobierno, el presidente del gobierno y Cospedal han eliminado la palabra desahucio de los discursos, han prohibido decirla. Cada vez que ellos la prohíban, yo la diré mil veces y la escribiré por las paredes si hace falta. La denuncia es lo único que nos queda y por falta de denuncia estamos así. Porque finalmente después de mucho pelear, me desahuciaron, llegó el desahucio del piso. Todavía no me han desalojado, pero bueno, ya llegó la orden de desahucio. Y entonces ahí todo lo que yo había ido acumulando de rabia, de ver que las cosas no funcionaban, de pelea contra lo que me parecía un fin de fiesta muy chungo, a eso se le sumó la gasolina de la rabia. El malestar es muy interesante enfocarlo de la crisis y el malestar porque nadie se preocupa. Claro, como tienes otras preocupaciones tan bestias, pero cuando uno llega a este punto no duermes, no duermes bien. Nunca duermes muchas horas seguidas. Está la hora del lobo, que son las 5 de la mañana, que te cogen siempre despierta. Con lo cual empieza a dolerte la espalda y no andas recto. Andas ligeramente encorvado, mirando hacia abajo, y hay algo, hay una fina capa de culpa que no te puedes quitar, sobre todo si tienes hijos. Yo llegaba a un punto que bajaba tan apesadumbrada, pero incluso en la bañera me sentaba y pensaba, ay, venga, sentada. No. Llegaba al portal de casa y decía, Fallarás, 1, 2, 3, arriba, arriba la espalda, arriba la cabeza, sale a la calle. Ese tipo de tontería, o sea, el no permitir que el cuerpo se amolde a la culpa y a la miseria es imprescindible. Y los ves por la calle, es que no hay más que mirar a la gente cómo anda por la calle. No cobrar nada a principio de mes es destruir absolutamente lo que antes se llamaba ganarse la vida. Y si no puedes ganarte la vida la pierdes. Eso genera una desesperanza que o te lleva al suicidio o te lleva a la furia.
Yo afortunadamente estoy en la furia. Entonces, considero que mientras esté furiosa, me parece bien, porque sigo viva. I'll tell you why I don't wanna know where you are. I got a choice. Nuestra construcción hasta hace poco era sobre lo que teníamos y sobre lo que era, lo que hacíamos. Yo soy periodista y tengo un coche y tengo una casa y tengo dos hijos y tengo esta ropa y soy contertulia. No. Yo soy una persona, un ser humano solo sobre la tierra y en este momento ni tengo nada ni hago nada. Solo soy lo que soy. Y el discurso, hay un discurso en la austeridad, una educación en la austeridad, que me parece muy rico, me parece muy rico. De repente no se puede tener todo y casi no se puede tener nada. Y entonces lo poco que tienes es una fiesta. Lo poco que llega a casa es una fiesta. Es mucho más humano eso. Forma mucho más parte de un mundo en el que quepamos todos. Y quizás las cosas funcionen mejor. Y ese es algo que ha repercutido mucho en la educación de mis hijos. Y también ha repercutido en la educación el darles algo de conciencia política. Mi esperanza es que de repente la gente se haga adulta, que los ciudadanos de este país se conviertan en adultos y por fin seamos capaces de exigir a nuestros representantes que nos representen, valga la redundancia. Mi esperanza es que todo esto esté sirviendo para cambiar la sociedad. Com podem augmentar la resistència psicològica davant la crisi? Hem quedat amb la Begoña al restaurant Boca Grande, al passatge de la Concepció. We parted over broken. Begoña, els psicòlegs acostumeu a dir que allò important és estar en el present, viure el moment. Com s'aprèn, però, a viure en aquesta situació d'incertesa, de crisi, de por al present i al futur? Clar, és que el futur no ha estat mai garantit. Quan les coses van mal dades, és més important que mai prendre's la vida com una cursa de fons. Per exemple, aixecar-se cada dia i centrar-se en el que tens per davant aquell dia, dia a dia. Poder centrar-te en allò que pots fer més que en el que no pots fer. Quan hi ha dificultats és més important també que mai que puguem tenir cura del nostre cos, gestionar bé l'estrès, apoyar-se en els altres. Si intentes fer les coses sol, t'ho estàs posant més difícil. Per mi, lo darrer, una altra clau seria aferrar-se a l'esperança de que amb esforç, amb perseverança i amb ajuda dels altres s'aconseguirà, perquè realment és possible. I pel que fa al dia a dia, a la teva consulta amb els teus pacients, quins canvis has notat arran de la crisi? Hi ha més situacions de reagrupament familiar per qüestions econòmiques, per exemple, amb tot el que significa de repte de tornar a conviure o conviure més intensament quan havíem estat acostumats a una altra cosa. O persones que tenen que reactivar més estratègies de resistència psicològica. Per exemple, doncs en altres circumstàncies ens haguéssim separat o haguéssim deixat la feina encara que no en tinc una altra, però ara no m'ho puc permetre i per tant doncs poso més esforç en resoldre conflictes, tinc més paciència en llocs que en moments que abans no en tindria i que en general és més difícil mantenir l'esperança, tot i que doncs la majoria de les persones acaben trobant la manera. Però en general diries que els psicòlegs sou com amortidors dels efectes psicològics de la crisi o més aviat treballeu per canviar, perquè les persones canviïn, perquè es transformin elles i el seu entorn? Clar, el que m'estàs preguntant és si els psicòlegs ajudem a conformar-se o a canviar.
no? Jo crec que les dues coses, perquè no són incompatibles. Ajudem, per una banda, a acceptar les coses que no podem canviar, a tenir la flexibilitat suficient per adaptar-se a les situacions que un té al davant i als canvis, a motivar-se, a mantenir la confiança en si mateix i en els altres per afrontar les dificultats i, òbviament, també a canviar les coses que podem canviar. Aquestes paraules que dius em recorden les que va escriure un pensador americà, Reinhold Niebuhr, no? Que ho diu d'una forma poètica. Clar, aquella frase m'encanta, no? Concedeix-me la serenitat per acceptar les coses que no puc canviar, valor per canviar aquelles que sí puc i saviesa per reconèixer la diferència. En períodes de crisi, i aquesta és profunda, és fàcil sentir-se impotent, caure en el pessimisme i, com diu la Cristina Falleràs, caminar mirant a terra i encorbat. Però si podem, i encara no estem submergits en la desesperació, hem d'aferrar-nos a l'esperança, perseverar i confiar en els altres. I mirar lluny i amunt, pensant les joves generacions, que segur que viuran en un món molt diferent, i confiar en que ens tornarem a enlairar. So tie me to a post and block my ears.